Bé, bona tarda, no, bon dia encara. Continuem. S'ha parlat d'objecció a consciència, jo estava per parlar de desobediència civil, la desobediència dels ponents que parlen massa, però com se sap la desobediència civil està sempre justificada en virtut d'un valor superior, no? En aquest cas el valor superior és la recerca de la veritat que mitjançant la conversa i el diàleg, que és el que estem practicant aquí. Per tant, benvinguda sigui la desobediència si és en nom de la veritat, no? Aleshores, els ponents que venen ara suposo que també seran desobedients, però diguem, això és una virtut, i jo miraré de no ser-ho. I molt breument, per tant, ara parlarem de laïcitat, un terme que reconec que potser hauríem de començar a deixar d'utilitzar, com suggeria abans el professor Martínez Torrón. Dit en altres termes, i com també ahir en una conversa amb el professor Llop que se'm va ser suggerit, potser el que hem de parlar és això, no? De les relacions entre estat i esglésies, relacions, o potser més clarament les relacions entre els estats i les religions, no? I ens en parlaran el professor Christian Jobke i el professor Alessandro Ferrara. Christian Jobke és sociòleg, professor de Sociologia a la Universitat de Berna, té un recorregut internacional, ha estat a les universitats de Califòrnia, de Florència, de Vancouver, de Bremen, de París, i ara, com dic, està a Berna, a Suïssa. És autor de nombrosos llibres i el títol d'un d'ells em sembla que ens il·lustra sobre el centre de la seva recerca, que és Citizenship and Immigration, seria ciutadania i immigració. Crec que són els dos temes claus de la seva recerca i de les seves publicacions actuals. Ha escrit un llibre sobre el vel islàmic i el darrer llibre que jo sàpiga que ha escrit és el The Secular State Under Siege, que seria l'estat secular sota setge, no? Assetjat. Que són, en concret aquest llibre, que és el que jo he llegit amb deteniment, doncs és un llibre que no defuig la polèmica, com tampoc no ho defuig el mateix professor Jobke, quan en algun moment s'ha descrit a si mateix dient que va començar com un habermasià i que ara és un liberal reaccionari. Suposo que després ens dirà exactament què vol dir amb això, si és que té algun sentit. I presento també ja el professor Alessandro Ferrara, que és un amic de la ciutat, perquè, diguem, si vostès algun dia no saben on és el professor Ferrara i no és a Roma, probablement sigui a Barcelona, no? Perquè és un dels llocs on ve sovint, a part de molts altres, naturalment. És professor de filosofia política a la Universitat de Roma Tor Vergata, doctor en filosofia per la Universitat de Berkeley a Califòrnia. També va estudiar en el seu moment com a becari von Humboldt a Múnich i a Frankfurt, amb Habermas. És a dir, em penso hi ha una cosa molt interessant en el seu currículum que prové d'ambdues tradicions, o sigui, ha begut igualment de les tradicions ambdues ribes de l'Atlàntic. I que jo, hi ha 3 llibres, destacaré 3 llibres del professor Ferrara, que són 3 llibres que trobem també en castellà, que és Autenticitat reflexiva, La força de l'exemple i el darrer que tenim traduït, L'horitzó democràtic. Bé, no puc fer altra cosa que recomanar-los que se'ls mirin amb deteniment. I per començar cedeixo ja la paraula al professor Jobke. No, it works. I was asked... Se'm va demanar, en primer lloc, que parlés lentament perquè es pugui traduir i així no hi hagi... perquè no té cap informació escrita el traductor i per tant intentaré complir aquesta ordre i també se'm va demanar que parlés de models de laïcitat a Europa. Prefereixo al cap i a la fi parlar de secularitat, no parlar de laïcitat, i per tant això serà un repte pel traductor. Laïcitat
per explicar-ho d'una manera planera, és un préstec del francès. Significa una via de ser secular, a la manera francesa. I hauria d'afegir també que laïcitat és la manera de ser secular, de ser secular, les limitacions de les quals són cada vegada més evidents. La secularitat, el terme que jo prefereixo en comparació a laïcitat, la secularitat és simplement el principi que la religió i l'Estat haurien d'estar separats. Aquest és el concepte. Secularitat és una invenció europea. La secularitat és un producte distintiu del cristianisme. El cristianisme és la religió que viu per darrere de la religió de la qual sortir de la religió. En Marcel Gauchet ha formulat precisament aquesta afirmació amb aquests termes, Gauchet, el filòsof francès. Amb tot, hem d'establir la diferència pel que fa a la importància i la visió que té aquest concepte, sobretot quan parlem de gènesis i validesa. El gènesi de les coses sempre és quelcom particular, és sempre quelcom específic, però la validesa de les coses o de la cosa s'acaba mesurant pel fet de si és generalment aplicable o si és universalista. Per tant, el que passa quan s'aplica el concepte de secularitat, evidentment es va inventar aquest concepte a Europa. Quan no hi ha, sens dubte, la seva existència, es converteix en una necessitat estructural perquè un estat que aspira a ser liberal-demòcrata, doncs la tingui. Un estat liberal i demòcrata és un estat on hi ha ciutadans en igualtat de condicions. Si l'Estat establís una prioritat i establís una religió per damunt de les altres, doncs no estaria tractant a tots els ciutadans de la mateixa manera i en igualtat. Dit això, hi ha encara dues modalitats o dues maneres perquè l'Estat pugui fer front amb la religió d'una manera liberal. La primera via o manera seria precisament fer fora la religió de l'àmbit de l'Estat, és a dir, aquesta seria la laïcité a la francesa. La segona manera seria acollir també i acceptar la religió en plural, sense acabar d'establir prioritats de cap mena d'aquestes religions. Aquest seria el model alemany, de poder oferir un estatus públic a la religió, de poder reconèixer públicament el que és la religió. Bé, els alemanys l'anomenen neutralitat oberta, i al anomenar-la neutralitat oberta, el que han fet doncs, és separar-se de la neutralitat estricta, que és la modalitat francesa de fer front o de tractar la religió liberalment. Per tant, la neutralitat, de fet, és merament una paraula pel que jo anomeno secularitat. Evidentment, tenim un altre tercer model, que precisament és el model de les relacions de la religió i l'Estat a Europa, que és precisament el model que està establert, el model de l'establishment, és el model que institueix que una religió, la religió de la majoria, i llavors aquesta es converteix en la religió de l'Estat. És el model que podem trobar al Regne Unit, a Escandinàvia, amb l'excepció potser de Suècia, que va deixar de banda precisament l'establishment de l'Església Luterana fa alguns anys enrere. Per tant, jo considero que aquest tercer model, que sempre d'una manera distingida pels diferents experts o responsables de la religió als diferents estats, doncs aquesta tercera modalitat és una mica cerimoniosa. És potser un enfocament una mica
estèril que tan sols pot sobreviure quan s'adreça envers el reconeixement públic o precisament al model alemany obert envers l'Estat. És per això que jo prefereixo parlar de dos models que tracten amb la religió d'una manera liberal, no? Tot i que hi ha qui prefereix un tercer model. És per això que al Regne Unit i en el cas britànic, precisament aquest moviment que va des de l'establishment al reconeixement del model públic, un exemple d'això seria doncs, que avui en dia podem trobar hindús i musulmans i potser fins i tot budistes, no ho sé pas, diria que són membres ex officio de la House of Lords, del Parlament, simplement perquè els bisbes anglesos estan representant allí ex officio i han otorgat aquest privilegi a l'anglicanisme precisament amb els límits del liberalisme. Llavors altres religions han de ser convidades també a formar part dins de la House of Lords. Per tant, els intel·lectuals públics, com per exemple Tariq Moudud al Regne Unit, doncs els encanta el model britànic i també l'alemany, però detesten el model francès. Concentraré la meva reflexió entorn als models de secularitat a Europa més enllà d'aquest model francès i alemany. Però abans de dir res respecte a aquestes comparacions, m'agradaria trobar dos punts en comú. M'agradaria exposar dues coses, dos elements que els països europeus comparteixen, que tenen en comú pel que fa precisament a les relacions estat i religió, més enllà de l'estatus de la religió en general. El primer punt en comú que trobem a Europa és precisament el nivell extraordinàriament elevat de la secularització de les societats europees, que fa que a Europa sigui excepcional pel que fa a escala planetària. Ahir vam llegir una sèrie de dades, el professor Pollack les va llegir i precisament ens va donar una sèrie d'exemples. Precisament en el cas de l'Europa occidental tenim l'indret geogràfic més secularitzat. Gens de participació a les esglésies, una creença molt baixa envers Déu, etc. Per tant, l'islam ens irrita tant als europeus. Alguns observadors americans pensen que l'islam irrita tant als europeus perquè d'una manera latent són cristians, és a dir, no han sabut separar d'una manera clara l'estat de la religió. Jo penso que això és erroni, és un error. És una òptica distorsionada d'aquesta perspectiva. La irritació de l'islam precisament prové del fet que les persones exhaustes des del punt religiós, ex-religionistes com jo mateix, doncs evidentment troben que hi ha persones molt fidels. Els ex-religionistes es troben amb forts religionistes i llavors això considero que és el que causa aquesta fricció i irritació als europeus. El segon punt en comú a Europa, més enllà precisament d'aquest nivell tan elevat de secularització, el segon punt en comú que compartim és la propensió que té l'Estat o la inclinació que té l'Estat per poder cooperar amb les esglésies com la forma organitzativa del cristianisme. Evidentment, una altra forma d'organització del cristianisme són les sectes, no? Com sabem, aquesta dicotomia de Max Weber i Eichhold, aquesta dicotomia existent, doncs fa que sigui un invent real del cristianisme. I alhora també aquesta tendència que té l'estat europeu per cooperar amb les esglésies, això no es troba a França i aquesta és la tradició de l'església gala en aquell país. Llavors, aquesta tendència o propensió envers una activitat de cooperació amb les esglésies o amb les religions que, sens dubte, està molt arrelada en la història dels estats europeus de fa potser un miler d'anys, o fins i tot encara més.
l'Estat i l'Església han estat competint com a autoritats, com a organismes des la caiguda de l'Imperi Romà. Són autoritats que han estat competint, que han reclamat el dret a controlar les ànimes i els territoris dels pobles europeus. Aquesta competició l'ha guanyat l'Estat, però al llarg d'aquesta competició, que ha estat molt sagnanta, i per això tenim el problema de l'islam, sobretot a França, i per causa precisament d'aquest procés, d'aquesta competició, doncs fa que sigui complexa i que sigui un compromís poder cooperar entre els actors. Són coses enganxoses, és com una mena de cola que estan sempre enganxats però no tenen una simetria. Mai podran estar o reclamar el mateix nivell d'igualtat entre les relacions entre religió i estat a Europa. Pensem només en el suport de l'Estat per les escoles religioses a França. Pensem, per exemple, en el cas d'Alsace-Lorraine i pensem en el concordat napoleònic que encara està en vigor i no el model republicà de laïcité. Per tant, el que tenim són dos punts en comú, una secularització extrema més aquesta cooperació persistent entre Estat i Església. Ara acaben distingint-se molt més si ho comparem amb el cas dels Estats Units. Aquí el que trobem al cas dels Estats Units és un patró completament diferent. Tenim un model amb una església molt fervent, molt creient, i en canvi tenim un rebuig total i absolut de qualsevol cooperació de l'Estat amb l'església. És la paret o el mur que ho separa realment, i per tant els sociòlegs i els paradigmes del lliure mercat, el professor Pollack va parlar precisament d'aquests sociòlegs del paradigma del lliure mercat, han apuntat que existeix una relació causal entre ambdós fenòmens, entre aquesta societat calenta pel que fa a les religions i també aquesta separació estricta de la religió. El que tenim a Europa essencialment és una mena de situació monopolística, com a mínim per les esglésies cristianes, que acaben congelant el mercat de la religió, i per tant els distints religiosos, doncs en certa mesura, com que no són satisfets per aquesta tendència de les organitzacions religioses de saber-los vendre's, doncs acaben diluent-se, I en canvi a Amèrica el pluralisme religiós, el fet de no estar limitat ni controlat per una situació monopolística, ha acabat escalfant aquesta situació per poder oferir serveis per a les persones creients amb molt més vigor. Bé, això és el que volia dir respecte a aquesta comparació. Bé, haig d'accelerar una mica aquí, per tant, espero parlar encara força lent pel traductor. Bé, alguns comentaris pel que considero dos problemes crítics pel que fa a la problemàtica religiosa. Si ho resumim a dos problemes crítics de la religió a Europa, podríem dir que són els següents. El primer ja va sortir ahir per integrar sobretot el tema de les minories religioses, sobretot l'islam, sobretot que estan religiosament cansades i exhaustes en aquestes majories cristianes i en aquestes societats majoritàriament cristianes. I el segon tema cabdal és que tots nosaltres som cristians. A mi se'm diu que sóc cristià. I per tant hem de reconciliar la preferència del passat envers el cristianisme que no podem abandonar, perquè al cap i a la fi aquesta és la nostra religió. Hem de reconciliar tot plegat precisament amb les limitacions de la secularitat. Així que tenim per una banda una problemàtica de les minories, però per altra banda tenim una majoria religiosa que causa també un problema a Europa, i breument m'agradaria parlar-ne d'aquestes dues divisions. La integració de l'islam a Europa és una paradoxa, és
És paradoxal. the level of the law, A nivell de dret, a nivell de les institucions, jo penso que àmpliament ha tingut força èxit, però socialment la integració de l'islam, de moment, podríem dir que fins ara ha estat un fracàs. Institucionalment, per què la integració de l'islam ha estat un èxit? La llibertat de religió, les seves clàusules, doncs, que totes les constitucions europees tenen precisament amb la Convenció Europea dels Drets de l'Home i els estats membres doncs, han d'aplicar i són estats signataris i per tant han de respectar i fer complir. Fins i tot the corporatist state religion structures, les estructures religioses dels estats cooperatius, little level, amb dues coses, és a dir, al nivell individual, les clàusules de llibertat i aquestes estructures cooperatives i col·laboratives amb la religió han demostrat ser suficientment flexibles per permetre als musulmans que practiquin la seva religió lliurement i en termes d'igualtat amb la majoria cristiana. Aquesta és l'història d'èxit. now Ara bé, the defeat story, or ara parlem de l'història de la derrota o l'història de les deficiències. Socialment, l'islam. L'islam és àmpliament desaprovat. Fins i tot es rep amb hostilitat. I llavors podem veure aquest neologisme que ha aparegut com a exemple, que és l'islamofòbia. No m'agrada aquest terme, perquè islamofòbia només funciona en la banda de la demanda, no tant en la banda de l'oferta, però també en la banda de l'oferta hi ha problemes a un nivell on la pràctica radical de l'islam, dut a terme per petites minories de musulmans, els quals obertament ens repten i posen en qüestió el principi de liberalisme i de secularitat i acaba congelant una llum crítica en el conjunt de totes les religions i els pobles. Pensem només, per exemple, al vel, la burca, tan extrema que al cap i a la fi, bé, només rep el suport d'una fracció minimíssima dels musulmans, però que s'ha convertit en un objectiu dels creadors de les polítiques i dels legisladors arreu d'Europa. Però hi ha un problema que s'està produint i que és encara molt més profund pel que fa al cantó de l'oferta, que és precisament aquesta corrent tan conservadora i extrema de l'islam. És una religió que fàcilment no és tant de l'esfera privada com seria el cristianisme. Es tracta d'una corrent que el que vol i està reclamant és un nivell molt més elevat de visibilitat pública i també un règim molt més estricte a la vida diària. Evidentment, hi ha persones, algú doncs, ha esmentat que això s'adapta molt bé com amb la paraula islamofòbia, però penso que sens dubte aquest és empíricament el cas. Bàsicament el que passa és que l'islam és molt més visible que el cristianisme practicat a l'esfera privada o individual i per tant, si torno a la meva idea original, això acaba causant irritació, especialment en aquest entorn tan canviant de com es viu la religió a Europa. Per tant, no hi ha una irritació per la banda de l'islam als Estats Units, però en canvi, a Europa sí, amb l'excepció dels extremistes trumpistes o radicals cristians de la més extrema dreta, però considero que la corrent principal cristiana als Estats Units no té cap mena de problema per acollir les pràctiques religioses islàmiques. I això em porta al meu tema principal, que és precisament aquest contrast dels models de secularitat. El model francès de laïcité, com una variació del que seria la secularitat, que requereix, de fet, una evacuació de la religió dels espais i les esferes públiques en el seu més ampli sentit, està especialment
poc preparada pel repte de la integració de l'islam. I la laïcité francesa, sens dubte, és un principi discutit. En principi és liberal, però la manera com actualment s'està posant en pràctica, segons la meva visió, és il·liberal. En principi, el concepte de laïcité aplicada a la francesa, aquesta secularitat significa protegir la llibertat religiosa en primer lloc i en segon lloc exigir que l'Estat no s'identifiqui amb cap mena de religió. Aquesta és la idea clàssica de laïcité tal i com apareix el dret i la llei de 1905. Però avui en dia el que tenim és una comprensió republicana del que és la laïcité. Tenim una inclusió de la laïcité que s'ha anat desenvolupant fins a convertir-se en una amenaça per la llibertat religiosa. Tenim una laïcité que s'ha convertit en una ideologia nacionalista. Edgar Morin, que és un intel·lectual francès, parla de la catolaïcitat. Aquesta és una laïcité que persegueix la religió. Com abans l'Església Catòlica havia perseguit l'heretisme. Llavors aquesta laïcité exigeix que les persones siguin laiques i no l'Estat. El concepte de laïcité a França és que l'Estat ha de ser laic i el seu personal, professors, jutges, policia. I ara la idea és que els ciutadans també s'han de convertir en laics per poder ser ciutadans francesos de ple dret. I el màxim dels màxims del que va passar respecte a aquesta visió va ser el tema dels burkinis. Els burkinis, només van ser defensats pel primer ministre de França i li va dir al burkini, no sé, el símbol de l'esclavitud, de les dones, i la Marianne no tenia els pits a l'aire, va dir. Evidentment, tot s'ha de posar en un context. El Conseil d'État francès l'anomena inconstitucional, és a dir, que l'estiu que ve no hi haurà un altre problema de burkinis, deixarà d'haver-lo. Tot i així, l'estat francès, aquest estat catolaic republicà no tan sols està contra Daesh, que Hollande ho ha afirmat públicament, no. Ara està en contra dels seus 5 milions de ciutadans musulmans i, per tant, també està en contra de la visibilitat dels musulmans, en aquest cas, sobretot, dones. I, més enllà, les restriccions del mocador, del folar, sobretot, acaba sent un problema cabdal entre les properes eleccions del centre dreta-esquerra i, per tant, qui guanyarà, no? Si Marine Le Pen espera que el guanyador acabi establint una prohibició del folar a les universitats i en altres indrets de l'Estat. També a Alemanya hi ha un altre model que ha causat també problemes, sobretot pel que fa als islamistes i als terroristes i als seus incidents que s'han anat produint. Després d'haver rebut 1 milió de sirians refugiats que van venir l'any passat, malauradament, els alemanys no s'estan plantejant la prohibició de la burca, però es prohibiran alguns sectors específics, no al carrer. Només si vas a l'aeroport o a edificis públics, doncs la burca ha de ser il·legal. Jo penso, en general, que la neutralitat oberta i el seu model és un entorn molt més amistós d'aquests països musulmans. I el Tribunal Constitucional l'any passat va prendre una decisió que permet
els professors, funcionaris, els permet aportar mocador a les classes. Bé, aquest ha estat el primer comentari sobre com Europa enfrenta les minories religioses. Jo crec que hi ha alguns avantatges i el model francès s'ha convertit, com a mínim des de l'any 2015 i fins i tot abans, amb el tema de la prohibició de la burca i altre tema de legislacions contra els mocadors, s'ha convertit en un aspecte molt problemàtic per a les llibertats religioses. Ara, breument, jo sé que m'estic excedint aquí perquè intento parlar lentament. Quin és el problema de la majoria? Quin és el problema que tenim a Europa? El segon problema crític religiós és precisament el de reconciliar el cristianisme, els vestigis del cristianisme, que és inevitable per causa de la nostra història. Reconciliar tot plegat amb les estructures i les limitacions de la secularitat. Es tracta, al cap i a la fi, d'una història molt complexa, però hi ha una solució molt senzilla. Culturalitzar la religió, que la religió sigui cultura. Des d'un punt de vista legal, jo penso que això és profundament problemàtic, però des d'un punt de vista polític, jo penso que precisament culturalitzar la religió és prudent i alhora també raonable. I la qüestió típica aquí és que qui acaba legislant les coses que passen a les escoles? El Tribunal Europeu dels Drets Humans va haver de decidir respecte a aquest tema a dues decisions molt fortes, una l'any 2009 i després una altra l'any 2011, respecte a aquesta temàtica. L'any 2009, precisament, el Tribunal va declarar que el crucifix era una violació de l'article 9 de la Convenció Europea dels Drets Humans, que alhora també acaba garantint llibertats religioses negatives. En aquest cas, en el cas d'un fill d'un ateu. Això va ser una mena de decisió religiosa, que jo crec que legalment va ser la correcta, però políticament va ser profundament problemàtica i alhora també gens sensible. El primer ministre d'Itàlia, que era el campió del Bunga Bunga, però bé, això no és important, doncs d'una manera vehement es va dir que això era una decisió que estava en contra de la majoria dels països i el 80% va estar d'acord amb ell. Hi ha molta qüestió d'hipocresia i dir que el catolicisme és la identitat nacional d'Itàlia perquè sabem que històricament l'Església Catòlica i l'Estat secular italià durant molts anys van ser enemics, no? Però ho deixo en parèntesis. 2 anys després, una cambra diferent, una cambra superior, precisament del mateix Tribunal de Justícia dels Drets Humans, doncs es va assenyalar i tatxar en vermell. Quin era l'argument? Doncs portava sobre el tema de la creu. I si només està allí penjada a la classe, el significat del crucifix doncs, és no dir-li a tothom que es converteixi en cristianisme. En certa mesura, en aquest context, és un símbol de la història italiana i la cultura italiana i la creu a l'escola. Doncs, no és una obligació de la religió. Ja gairebé acabaré. És força interessant perquè el Consell d'Estat francès fa 2 dies va arribar a una decisió molt similar. El Consell d'Estat francès, que com sabem és el Tribunal Superior Administratiu a França, va haver de decidir si hi hauria pessebres o imatges de Nadal
del pessebre i si era compatible amb la qüestió de la laïcitat, la nativitat, no? El pessebre, que normalment es mostren durant l'època de Nadal, als edificis públics i també a les places públiques. Bé, el que el Consell d'Estat va decidir, jo penso que va ser una molt bona decisió, és que depèn del context. Durant Nadal, si hi ha un valor festiu i cultural, en aquests pessebres no hi ha cap problema. Però si hi ha altres contexts on hi hagi vessants i elements religiosos d'una escena d'un pessebre, no? I els temes religiosos siguin més forts, per exemple, si hi hagués un pessebre a un tribunal durant tot l'any, doncs llavors això seria una mica més sospitós. El Tribunal Suprem americà, que va llançar precisament tota aquesta direcció de culturalitzar les religions d'aquesta manera, es convertia en quelcom compatible amb el context de la secularitat. I jo penso que aquesta és una manera molt sensata i alhora correcta de tractar la majoria religiosa en el context de la secularitat. Bé, ara la meva darrera paraula, i agraeixo molt que em toleri, que hagi exagerat i abusat del meu temps. Tot el que he dit, en primer lloc, he integrat l'islam sota la premissa de la igualtat, força èxit. Número 2, hem de veure quins són els privilegis de la religió majoritària culturitzant-los, o com a mínim fins a cert punt. Totes aquestes coses estan sota l'assumpció que el liberalisme és el joc que ho domina tot, aquesta època. I jo penso que després del Brexit, després d'en Trump, que després estarà seguit per Novatova i Marine Le Pen i molts altres, llavors així sí que ens hauríem de preocupar que aquesta assumpció que el liberalisme és el que acaba dominant el joc és, sens dubte, el que ens acabarà envaint. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Potser és una manera pessimista de cloure la seva exposició, però hem de fer front a la realitat. Si us plau, Alessandro. Moltíssimes gràcies. La meva presentació es titula 6 característiques del model democràtic de la laïcité. Empro laïcité d'una manera diferent, amb tots els respectes, els conceptes són els mateixos, però els termes lèxics són inversos. Utilitzo laïcité, també apareix en anglès, laic, en anglès, com a sinònim com els que són inclusius i secularisme pels militants i que són exclusius. És a dir, és una diferència terminològica, però els conceptes són els mateixos. Ara m'agradaria començar precisament a agrair a la Fundació Joan Maragall, al seu president Daniel Gamper, i per tota la seva generositat, i també agraeixo molt la presentació d'en Daniel Gamper perquè m'hagi convidat precisament a parlar de l'estat i la religió en aquestes democràcies. I aquí a Barcelona, sens dubte, envoltat de col·legues meravellosos que han parlat abans que jo, i ara jo sóc l'últim dels últims i és l'única cosa que em separa del dinar de dissabte, i per tant seré breu. Estic completament d'acord amb aquesta idea que ens cal precisament estudiar les diverses modalitats i com la diversitat religiosa és tractada als estats de la Unió Europea. I alhora, per poder avaluar aquests models diferents de laïcitat, com empro el terme de neutralitat religiosa en contra del model defensible de l'autèntica relació amb les institucions democràtiques i la fe religiosa. Per tant, el que m'agradaria oferir a continuació és tot un seguit d'idees pel que fa a aquesta normativa. La meva professió és filòsof polític i, per tant, què és el que ens vol oferir aquest model, i quin hauria de ser el model ideal, per suposat, contra l'argument de tal i com estan les coses avui en dia, però com estan també
dominades per les coses com estan, que sens dubte no són la millor manera d'acceptar les coses, i per tant jo suggereixo un model normatiu, i per això el que he fet és una llista de 6 característiques d'aquest model. En primer lloc, el que tenim davant és la bona democràcia, o aquesta laïcitat de la bona democràcia hauria de comptar amb aquest neologisme que és el de la igualtat religiosa. Aquest neologisme d'igualtat religiosa prové del principi d'igualtat, entès com per exemple amb els termes de l'esmena 14 de la Constitució dels Estats Units, que dona protecció igual a tots els ciutadans davant la llei. En canvi, la igualtat religiosa és una noció complexa que exigeix un estricte respecte dels drets i les obligacions dels ciutadans que tenen o no tenen una religió, però també el lliure exercici d'aquesta fe religiosa, i aquest lliure exercici ha de ser igualitari, és a dir, que no hi ha una càrrega extra situada en l'activitat religiosa de cap mena de fes en relació a elles mateixes o altres fes. I jo prenc l'igualtat religiosa per explicar, en essència, que l'alineament o la sintonia peculiar entre la intuïció moral motivada, un tema que precisament ha estat presentat pel document del nostre col·lega Javier Martínez Torón, aquesta sintonia entre les intuïcions morals inscrites al dret i a les lleis que es donen per suposades per la majoria, aquesta sintonia hauria de ser un benefici que s'hauria d'aplicar a tots els ciutadans que pertanyen a sigui quina sigui la religió en un espai polític. Bé, això significa també que la llei no hauria d'incloure o pressuposar nocions morals i que fossin inacceptables per una persona secular també, perquè si ho fessin, per definició, la seva legitimitat doncs, no es basaria en el consentiment de tots els ciutadans com a iguals, sinó per la majoria dels ciutadans, però no tots. Llavors, el primer requisit del nostre model és el requisit precisament de l'igualtat religiosa que se situa al bell mig de la nostra idea de laïcité. El segon principi és el nostre model s'ha d'extreure del secularisme exclusiu i hauria d'haver-hi una visió més interna, com defensa Habermas, per exemple, l'idea d'una responsabilitat compartida entre secularisme i ciutadans religioses responsables de traduir les raons religioses en motivacions religioses dins del llenguatge, no dels secularismes com raons mundanes, sinó raons acceptables per tots. Aquestes són les raons laiques, no? Raons que poden ser adaptades i aprovades per tots. Deixem que ho expliqui. Si la neutralitat de l'Estat i la laïcitat doncs imposa que hi hagi un seguit de raons i motius que siguin compartits per creients i no creients, llavors hi ha una tensió que acaba afectant el principi de la igualtat religiosa. Per què una tensió? Perquè els ciutadans que creuen fermament han de tenir una feina de traducció addicional, han de fer un pas més endavant per poder acollir les seves creences dins un sistema democràtic. Una exigència de més que no han de tenir els ciutadans que s'acostumen a acceptar els ideals que accepten tots els ciutadans que no són religiosos. Per tant, es necessita un equilibri en nom no tan sols d'acomodar la religió, sinó també en nom del principi d'igualtat, que és precisament la pedra angular de tots els sistemes democràtics. I això significa que, seguint el que diu Rawls i Habermas, podem pensar l'espai públic com un espai bipartit. Per una banda, tenim
tenim el nucli, no? La visió institucional, el que seria el fòrum públic, segons el concepte de fòrums públics de Habermas, aquest fòrum institucional on hi ha decisions vinculants, judicials, legislatives, decrets, accions del govern es duen a terme i aquest tribunal ha d'estar lliure de totes referències religioses. I per altra banda, l'espai públic exterior, preponderantment un espai que és igualment públic en el sentit que no es limita a les parets i a l'esfera domèstica, però és un espai públic no estructurat, informal. La cultura o la idea de cultura, no?, que empra rol, i també l'esfera pública és el terme més conegut de Habermas, precisament. És un espai on els creients poden expressar lliurement les seves creences i organitzar les seves religions i que tinguin una veu pública. Llavors, aquesta visió de laïcitat és una via inclusiva. Per què? Perquè les visions religioses no només són plenament legitimades en l'esfera pública informal, sinó que alhora també poden donar forma precisament a les institucions públiques, és a dir, els elements nuclears institucionals, si i només si s'acaben traduint al llenguatge dels motius compartits per tots. Llavors, en aquest sentit, tant Habermas i el model liberal de Rawls acaben legitimant plenament una veu pública per la religió contra l'enfocament secularístic i exclusiu liberal-democràtic. Agafem el liberalisme clàssic, l'escèptic, o agafem a Voltaire, o agafem Mill i d'altres, cert? Molt bé. Llavors, tenen diferències Rawls i Habermas, evidentment, en els seus propis models, i el meu suggeriment aquí com a filòsof és combinar els seus punts més sòlids. Habermas, a diferència de Rawls, el punt fort de Habermas és que ell tracta precisament aquesta càrrega asimètrica de les aplicacions o traduccions que acaba donant suport als creients més fervents. I aquesta creença, evidentment, no és privada, sinó que ha de ser compartida també per part dels ciutadans no religiosos. Compartida d'una manera, Habermas no ho ha dit mai així, però que podria ser una nova reflexió pel que fa al model instaurat. S'ha de compartir amb el propòsit d'igualar la participació democràtica envers la neutralitat religiosa. Llavors, hauríem d'incloure aquest element de compartir la traducció de les idees religioses en les idees laiques que serien acceptades per tots. I per tant aquesta càrrega i de responsabilitat hauria de ser compartida per tots els ciutadans i parlar de com es podria aplicar. Com es pot fer? Mitjançant una agència institucional que dugui a terme aquesta traducció, un mercat lliure de les ofertes que han de ser aplicades o traduïdes, o partits polítics que siguin capaços de traduir. Tu em votes a mi, llavors jo tractaré dels teus problemes al Parlament. Llavors estem navegant per aigües una mica convulses, i per tant hem de tenir suficient imaginació teòrica perquè tot plegat funcioni. La tercera característica del nostre model de laïcitat el que fa és analitzar el que diu Rawls i pel que fa a la seva comprensió de l'espai públic, que és una mica més flexible que la que té Habermas. Si prenem l'imatge precisament d'aquest espai públic bipartit que implica també l'existència d'un espai exterior, una esfera pública on les institucions religioses també, o un fòrum intern on no es vol expressió religiosa, a no ser que s'hagi traduït precisament amb una sèrie de motius i raons acceptats per tots, llavors hauríem d'imaginar una mena de filtre, un filtre que evita precisament aquestes visions religioses no traduïdes perquè entrin al fòrum polític, públic i que siguin, per tant, decisions que acabin veient-se impactades i que siguin vinculants, per exemple, jutges o legisladors que acabessin escrivint les seves preferències religioses o que les acabessin deixant palesa. Per tant, la qüestió normativa. On hem de situar el filtre? On l'hem de situar exactament? A quin punt precís?
Sí, perquè ja no està bé només presentar les idees religioses amb el seu format original. Habermas, aquest límit, aquest llindar, el situaria metafòricament a l'entrada de les portes dels parlaments i dels tribunals. A fora del Parlament i dels tribunals està bé. Doncs tenir tot tipus de demostració religioses, etc. També per poder influir, però a dins no. Dins no. El mateix passa amb els tribunals. En canvi, en el cas de Rawls, podem veure un matís una mica més extrapolat. Per ell, evidentment, aquesta causa en el fòrum públic no ha de ser matèria de les discussions públiques. Hi ha altres fòrums legitimats, per exemple, declaracions, bé, no respecto els altres, però jo declaro quina és la meva visió religiosa, o també, doncs, per exemple, combinacions d'idees i dic, mira, des d'aquest punt de vista religiós no comparteixo, però les meves idees religioses del meu interlocutor les puc acceptar o no. És a dir, aquesta visió o aquest discurs sòlid dins del fòrum de les institucions significa que el filtre es pot situar no necessàriament a la porta d'entrada, sinó dins de l'edifici on s'estan duent a terme aquestes activitats, el Parlament o fins i tot els tribunals. S'haurien de prohibir les referències religioses només per les decisions vinculants per tothom, però no només de les decisions, sinó també d'altres activitats que es fan a l'esfera pública. Pensa, per exemple, en les declaracions de vots, les preguntes i respostes al Parlament, pensar en les intervencions dels debats parlamentaris, per exemple. Per tant, aquest tercer requisit del model acceptable de laïcitat diria que el tercer aspecte diria que el llindar de la visibilitat de les religions hauria de situar-se dins de les institucions i dependre de les activitats específiques que es desenvolupin al seu interior. El quart punt, la quarta característica. Tenint en compte que el nostre model precisament parla del dret de les comunitats per poder protegir la seva veu pública envers a les seves religions i també el model laïcité autèntic doncs acaba posant una visió real dels límits d'aquesta amenaça de la demostració religiosa, evidentment, no hi ha un dret sense límits. Com podem dibuixar aquesta línia entre l'ús legítim d'aquest dret d'expressar públicament o l'Església o les comunitats religioses puguin expressar-se públicament quan arriba a ser una distorsió i la seva influència i les dades religioses en general poden emprar la seva veu pública per fer defensa o per denunciar polítiques governamentals, iniciatives legislatives o verdictes judicials. Per suposat, no hi ha cap problema si aquesta defensa es produeix i té lloc emprant raons públiques que poden ser igualment acordades i aprovades pels ciutadans religiosos i seculars. El problema apareix quan els arguments religiosos s'empren precisament per executar aquesta influència de poder. Com diu Habermas, i estic d'acord amb ell, una església traspassa. Una església va més enllà dels límits de la propietat. S'hi parla a l'esfera pública i, segons Habermas, s'hi ho fa d'una manera instrumental per poder assolir objectius polítics com a un medi per poder fer apel·lació a la consciència religiosa dels seus membres. Perquè en aquest cas, per exemple, una figura religiosa, un papa en primer lloc, però també un bisbe, un cardenal, els representants de la conferència episcopal, etc., diversos països, utilitzen el seu poder d'autoritat per convèncer els ciutadans no de les seves capacitats com a ciutadans, sinó com a creients. En exemples d'aquesta mena d'abús, evidentment, sempre hi ha hagut anomalies, no? I els bisbes i capellans doncs, han donat la seva opinió perquè els ciutadans votessin per uns o per altres. Llavors, aquí tenim la relació de Habermas sobre el límit de la veu pública de la religió, introduint doncs, qüestions que no va saber tractar. Diferències, per exemple, entre estats que són monoconfessionals. En aquest cas, doncs, tal com hem escoltat per part de l'orador anterior, els oradors anteriors, bàsicament tots els països europeus doncs,
tenen una religió preponderant, a excepció d'Alemanya, que està igualment dividida. Veiem que no hi ha diferències, no?, a nivell de religió. Per exemple, als Estats Units hi ha una pluralitat de denominacions. Si fora d'Europa és diferent. I per tant, el darrer cas, quan tenim pluralisme religiós, doncs abusos de les autoritats per segons quines fites són menys problemàtiques, perquè les veus públiques d'una religió o d'una congregació poden posar en equilibri o cancel·lar la veu d'una altra congregació o d'una altra veu pastoral. Llavors, una altra diferència clara s'hauria d'introduir entre les religions establertes oficials, com serien les esglésies luteranes als països escandinaus, exceptuant Suècia, o també l'església anglicana. En aquest context, ni tan sols en una situació així es podria imaginar, ni tampoc als Estats Units, on hi ha separació. Però entre aquests dos hi ha el model del concordat, que l'Església Catòlica empra precisament per arreglar la seva normativa envers l'Estat d'Itàlia i també a molts altres països europeus, incloent també aquest en el que estem. En aquests casos del concordat, jo penso que l'abús de les autoritats pastorals, doncs, sens dubte, és tan greu com en els contextos monoconfessionals, i encara més a Itàlia, on no tan sols hi ha el concordat, sinó també hi ha aquest poder que està obtenint aquesta mena de concòrdia que acaba residint en el mateix espai. Llavors, aquestes distincions potser ens ajuden perquè acaben calibrant la nostra avaluació de fins a quin punt concretament la veu pública de la religió acaba operant en el context específic de cada un dels països europeus. En cinquè lloc, si el principi de separació acaba incorporant les institucions de l'Estat perquè siguin neutres entre les diferents confessions religioses i també podem veure una igualtat de les posicions dels creients i dels no creients, el nostre model de l'ICT ha d'incloure algun criteri per decidir quan aquest principi d'igualtat religiosa, d'igualtat dels drets religiosos s'ha acabat violant. Bé, aquí estem fent front, no?, al problema de l'accés, de l'aplicació d'aquesta idea de neutralitat, que ha estat l'objecte de la presentació del professor Martínez Torrón. Com ho podria expressar? Si prenem la noció de neutralitat en el seu sentit més estricte, bàsicament totes les decisions de qualsevol naturalesa podríem dir que acaben afavorint a un grup o un altre, o no religiós o agnòstic. Fins i tot una decisió trivial, com per exemple no tenir una senyal d'aparcament o fer que un carrer es converteixi en un carrer d'una única direcció, pot fer que els que van a l'església, a la mesquita o a la sinagoga, doncs acabi afavorint a uns altres, o que acabi afavorint a segons qui, i a segons qui no, l'acabi empitjorant. En fi, doncs tenim, sens dubte, una sèrie de legislacions administratives. Dins d'aquesta plètora de legislacions n'hi ha algunes que tenen un impacte molt negatiu pel que fa al principi de separació. Als Estats Units, Since 1971, this problem has been des de 1971 aquest problema s'ha tractat amb el que s'anomena el test de Lemon. No vull dir la fruita, no la llimona, però és el cognom d'un acusat al cas de Lemon contra Kutzman de 1971. Es tracta d'un judici que és un test que prové precisament d'un judici. I bàsicament aquest exercici el que es fa és analitzar les lleis imposades pel Parlament i aprovades pel Parlament i l'anàlisi que es fa de les decisions vinculants
portades a terme i exigides pels jutges. Bé, al Regne Unit tenim el dret comú i es podria ampliar també per la resta de l'ordre polític i s'aplicaria també a Europa, potser a excepció del Regne Unit. Bé, si parlem del test Lemon perquè una llei d'origen parlamentari sigui àmpliament compatible amb l'estatus de l'AICT, ha de satisfer 3 requisits. En primer lloc, l'Estatut ha de tenir un propòsit legislatiu secular. És a dir, no ha d'anar en detriment d'una religió o de no religió en comparació a una fe religiosa. Ha de tenir, per tant, un propòsit legislatiu secular. El segon principi. El principi de l'efecte primari de l'Estatut no ha de fer avançar o inhibir la pràctica religiosa. I en tercer lloc, l'Estatut no ha de resultar en una confusió governamental excessiva o una barreja dels afers del govern amb els afers religiosos. Això és precisament el que Christian Myoff parlava com a culturalització, com per exemple va passar amb el tema dels pessebres, no? O mostrar símbols religiosos que han d'estar sota la llum de la cultura i no sota la llum de la religió. Evidentment amb els seus propis problemes, dels quals podria parlar després. L'accés produït pels defensors d'aquest model són àmpliament superiors als detractors de la religió. He vist en un dels documents legals la controvèrsia de l'exhibició, del crucifix. Aquells que defensaven el crucifixe definien per aquest propòsit que era només un moble. Evidentment, aquells que volien mostrar-lo deien que era un moble. I per tant aquest moviment va tenir implicacions contraintuitives, cert? Finalment, un règim de laïcitat no ha de congelar l'status quo, sinó que ha de permetre a l'ordre polític que vegi quines són les modificacions rellevants i que les inclogui. És a dir, no ha d'immiscuir-se precisament en els patrons de costums habituals de les majories i de les minories i les seves relacions, sinó que ha de ser flexible. No puc oferir una sèrie detallada, però per mi un bon model seria la Constitució espanyola de 1978, amb l'article 16, del qual se n'ha parlat aquest matí. L'article 16 diu, en primer lloc, que cap religió ha de tenir un caràcter d'estat, però la segona secció de la tercera clàusula diu que les autoritats públiques han de tenir en compte les creences religioses de la societat espanyola i, conseqüentment, han de mantenir una cooperació apropiada amb l'Església Catòlica i altres confessions. Bé, aquí el que em sembla és que hi ha un context preponderantment catòlic i s'expressa explícitament, però també es parla d'altres confessions i per tant es parla d'aquesta necessitat de trobar una sintonia pel tractament de les exigències religioses en comparació a la situació actual de les creences religioses de la societat espanyola. I això permet la nostra idea d'igualtat religiosa, que és la primera característica del model, és a dir, tenir una qualitat dinàmica i no estàtica, i també tenir en compte els desenvolupaments històrics. Ens porta a ser responsables, a contemplar a la legislació el canvi històric dins dels governs democràtics. En canvi, la Constitució italiana també mostra un context diferent, que està marcat per una influència molt més gran d'aquest poder de concordat, el qual s'ha convertit en una fórmula ambigua de dos poders. L'Estat i l'Església Catòlica, referides en singular, article 7 de la Constitució italiana, aquests dos poders són independents i sobirans, cadascú a la seva pròpia esfera, el que acaba alliberant dos poders que acaben controlant. Un és el secular, l'altre no és el secular, dos poders que acaben gestionant el mateix espai polític. I si li demanem als col·legues que saben de
dret constitucional, què és el que vol dir, no? L'esfera, quina és l'esfera de cadascú, no? Per no poder traspassar aquesta esfera. Els constitucionalistes no saben dir on estan els límits d'aquesta esfera, al cap i a la fi, és tot plegat sentit comú. Evidentment, cada poder acaba legislant segons l'impuls polític que acaben controlant en un context diferent. Mussolini podria dir al final de 1935, no, al papa Pius XI, que no parlés de la invasió d'Etiòpia per poder mantenir l'amistat amb l'estat italià. És a dir, li podia dir al papa què havia de dir, què no havia de dir en els discursos de Nadal. I lleis com, per exemple, la llei per les unions civils, no? Del mateix sexe, doncs hem hagut d'esperar dècades per causa de l'oposició de l'Església Catòlica. És a dir, que la idea de dos poders bàsicament és una idea que acaba convidant-nos a un context d'altres repercussions. Podria parlar-ne més, però crec que m'hauré de quedar aquí. I el que vull és clausurar dient el següent, fent un resum. I diria que jo penso que aquest model pot tractar el problema al principi, com hem vist en la nostra conferència, perquè cada fe religiosa present en un espai públic es pugui oferir en igualtat d'oportunitats per sobreviure i continuar enriquint-se de la seva pròpia manera i també la vida cultural i religiosa de tota la política. Moltes gràcies. He tingut l'oportunitat de parlar, hem tingut l'oportunitat de parlar d'aquests temes tan candents i hem estat força civilitzats perquè el professor Joaquí estava parlant de l'èxit institucional, del fracàs social. El fracàs social doncs hagués estat, per exemple, imaginar enviar twitters, no? 1 milió de persones escoltant tot el que diem i això no s'hagués assimilat. Per tant, això és un símptoma d'aquest fracàs social, perquè aquests termes són candents i normalment es tuitegen d'una manera molt malaurada i no... Bé, només cal que obrim un blog o el que sigui i podem veure com les persones són d'incivilitzades pel que fa a aquest tema. I sí, simplement un tema, no? La paraula friendly de Josep Maria Rosegui ha escollit, no? Aquesta paraula d'aquesta ullada friendly envers la religió per acollir, respectar envers l'altre. Bé, jo penso que això és interculturalitat, en resum. Jo crec que aquests són els conceptes que tenim per darrere de les nostres ponències. Hi ha moltes coses que em fan pensar després d'aquests 2 dies i agraeixo també, en general, a tothom. Així no haig de donar ni dir res més. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa.